Hola a tots i a totes. Aprofitant la celebració de la Fira del Llibre Virtual de Borriol, voldria parlar-vos d'un llibre que em va agradar molt. És d'un autor de la Plana Baixa, de Vicent Pallarès, que fa uns mesos va estar a Borriol a una tertúlia del Club de Lectura. El títol del llibre és Les llàgrimes d'Orfeu. La seva qualitat literària ve avalada pel guardó obtingut a 2017 als Premis Octubre de València. Es tracta d'una novel·la en la que es barreja la ficció amb la realitat. Es conta la vida d'un músic universal nascut a Vila-real, al 1852, el compositor i guitarrista Francesc Tàrrega. Partint dels testimonis de la dona, dels fills i del germà, a més de les biografies oficials, la novel·la ens apropa a la personalitat del mestre. El relat està escrit en una prosa àgil. La narració combina els diàlegs dels personatges amb els records d'aquells que van estimar Tàrrega i van patir i compartir la seva passió per la música i la guitarra. I com és que us dediqueu a la guitarra? El mestre es va dur als llavis el cigarret que acabava de caragolar i mentre l'encenia se'n va quedar mirant amb un gest de resignació, com si estiguera cansat d'haver de justificar la seva elecció en lloc d'haver optat per un altre instrument que gaudira de més consideració entre el públic. I jo vaig sentir la desagradable certesa d'haver comès una impertinència. Als 9 anys, son pare el va portar a escoltar un concert del prestigiós guitarrista Arcas. Veient-lo tan entusiasmat, van anar a parlar amb el mestre per a que escoltara el xiquet. En acabar, el mestre va dir: «Señor, si usted cree que mis orientaciones pueden ser de utilidad para su hijito, no tiene más que traérmelo a esta dirección». En veure que es tractava d'una adreça de Barcelona, el pare va bellugar el cap tot amoïnat i va respondre: «Muchas gracias, don Julián. Es usted muy amable, pero no sé si nuestra situación económica nos lo va a permitir». «I t'hi van portar?» A casa se'n morien de ganes, més que jo i tot, però la passaven tan magra que van tardar més d'un any a tindre prou diners estalviats per a pagar-nos el viatge. Sí, per a pagar-nos. Ja ho dic bé, perquè no havíem de treure un bitllet, sinó dos, el meu i el de Josep, que havia d'entrar d'aprenent en una espardenyeria del barri de Sants. Els pares ens van buscar allotjament en casa d'uns coneguts de Borriol i cap allà ens vam anar. Jo tenia 10 anys i Josep 8. I per finalitzar, les últimes línies del llibre, el dia del seu soterrament. Tants dies com té l'any, ja ha de ploure justament avui? Sí, fins i tot així ens arriba la sort, vaig respondre. Fins llavors vaig sentir que Paquito i Marieta, tots dos alhora, em deien a cau d'orella: «No us amoïneu, mare, és Orfeu que plora perquè el pare ha deixat de...» I si llegiu el llibre tenint com a fons la música de Tàrrega, el plaer es duplica.